Bona tarda i benvinguts al LH en Joc. Avui tenim el plaer de començar una nova temporada on cada dilluns us seguim posant al dia de tota la informació esportiva relacionada amb la ciutat. La veritat és que ja teníem ganes de ser amb tots i totes vosaltres i és que la nova temporada es presenta ben farcida de competicions interessants i sobretot amb emocions fortes. No cal dir que en futbol el centre d'esports l'Hospitalet ha fet els deures per retornar per fi a la segona divisió B. En categories territorials, tots els equips, femenins i masculins, s'han marcat objectius ambiciosos que esperem que acabin de la millor manera. En bàsquet, el Torrons Vicent CB l'Hospitalet aspira, com a mínim, a ser-hi present a la fase d'ascens i evitar d'aquesta manera tot el patiment del curs passat. La resta de clubs de la ciutat també hauran de dir la seva. El Joventut l'Hospitalet a la Copa Catalunya Femenina té un autèntic equipàs, mentre que en categoria masculina, la S i el Centre Catòlic prometen emocions fortes també a Copa Catalunya. En l'àmbit poliesportiu i més concretament en categoria femenina, els equips s'han preparat per fer coses importants. Parlem, entre d'altres, de l'INEF, Rugby Club l'Hospitalet, a la Divisió d'Honor, de l'AIX, a la segona nacional de futbol sala, de la S, a la primera divisió de waterpolo i del Club Esportiu Voleibol l'Hospitalet, a la primera catalana. En masculí, mateixos objectius, el Rugby Club, el Bellesport a la segona B de futbol sala i el Natació l'Hospitalet a la segona nacional de waterpolo. Així doncs, ja ho veieu, aquest curs promet emocions fortes i nosaltres estem aquí per explicar-les cada dilluns. Dit això, donem pas al primer programa de la temporada. Primer triomf del centre d'esport l'Hospitalet a la Lliga, després de superar el Figueres per 4-2 a l'estadi municipal. El gol matiner dels visitants va ser replicat de seguida amb dues dianes de Miquel Ripoll i Salinas. A l'inici de la segona meitat, el capità Cristian Gómez i novament Salinas van sentenciar el duel. Els riberencs es situen quarts a la classificació. A la segona jornada de la Lliga Catalana LEP, el Torrons Vicenç, Club Bàsquet l'Hospitalet, va caure diumenge a la pista del Bàsquet Girona per 6 punts de diferència. Després de guanyar per la mínima el Força Lleida la setmana passada, l'Hospi depèn ara del resultat que facin els de la Terra Ferma amb el Girona si vol ser-hi present a la final a 4. L'associació esportiva Bellesport va celebrar el trofeu Ciutat de l'Hospitalet amb victòries del femení contra el Castellgalí per 1-0 i també del masculí, que va guanyar per 4-3 el Club Natació Sabadell, dos enfrontaments que van deixar una molt bona imatge a pocs dies de l'inici dels respectius campionats. L'Hospi va confirmar dissabte que la bona pretemporada realitzada aquest estiu no era pas un miratge. L'equip no només va sumar els 3 punts, sinó que ho va fer deixar la sensació de ser un equip madur, sobretot anímicament. Es va desfer del Figueres generant moltes ocasions i practicant bon joc en moltes fases del partit. Tot i encaixar un gol en contra als instants inicials, els jugadors van saber reaccionar i als 20 minuts ja havien donat la volta al marcador, el que demostra que, al contrari de la temporada passada, el conjunt de Jonathan Risueño té gana i ambició. De seguida ens posem a analitzar el partit, un partit que tindrem el plaer i el luxe de comentar al costat de dos enormes jugadors de l'Hospi, com són Cristian Alfonso i Cristian Gómez. Benvinguts aquí al plató del programa LH en Joc. Moltes gràcies. Ara de seguida ens posarem a fer el repàs del que va donar aquest partit contra el Figueres, però abans anem a fer una ullada a la resta de marcadors que s'han produït en aquesta segona jornada de la tercera divisió. La Unió Esportiva Horta va golejar a l'Igualada jugant com a visitant. L'Europa i el Terrassa van protagonitzar un duel molt entretingut que al final va acabar amb repartiment de punts. La Pobla de Mafumet confia en ser l'equip revelació i aquest cap de setmana va aconseguir els 3 punts derrotant a casa el Castelldefels. El Sant Cristóbal va guanyar després de remuntar la segona meitat al gol inicial dels Sants. El Sant Andreu no va fallar al Narcís Sala i va aconseguir la victòria contra un Vilassar de Mar que va plantar cara. Un gol de Carlos Cano li va servir al Cerdanyola per aconseguir el seu segon triomf a les dues jornades disputades. La mala notícia es va produir amb la no compareixença del Reus Deportiu, el partit que havia de disputar a casa contra el Vilafranca.
L'equip no ha pogut inscriure els seus jugadors per segona jornada consecutiva després que l'entitat no hagi pagat el deute que arrossega des de la temporada passada amb els jugadors del filial. Així doncs, tot sembla indicar que aquesta mateixa setmana el Reus Deportiu quedaria exclòs de la tercera divisió i, per tant, la Lliga passaria a ser disputada per 19 equips. Seguim amb els dos últims resultats. El Sant Feliuenc es va endur els 3 punts al camp del Peralada, de la mateixa manera que va fer el Granollers, al camp d'un dels recents ascendits a la categoria, el Banyoles. Doncs, després de la disputa de les dues primeres jornades, tenim a 3 equips encapçalant la taula. Tots 3 han aconseguit sumar 6 punts de 6 possibles. Són el Cerdanyola, la Pobla de Mafumet i el Sant Feliuenc, que serà el proper rival de l'Hospi aquest dimecres. Perquè recordem que aquesta setmana torna a haver-hi lliga amb la disputa de la tercera jornada. En quarta posició i, per tant, tancant la zona de la promoció d'ascens, a segona B es troba l'Hospi amb 4 punts. Per sota hi ha el Sant Andreu i el Granollers amb els mateixos punts. Tot seguit, veiem a 6 conjunts que, de moment, acumulen un triomf i una derrota. Són l'Horta, el Castelldefels, el Sants, Manresa, Vilafranca i Sant Cristòbal. Amb un punt sumat hi ha el Vilassar de Mar i l'Europa. Per últim, tenim a 4 equips que encara no han sumat cap punt. El Peralada, el Banyoles, el Figueres i l'Igualada. En última posició tenim el Reus, però ja m'he explicat que a les properes hores podria ser exclòs de la Lliga. I bé, el que dèiem, molt bona imatge de l'Hospi aquest dissabte davant del Figueres. Un Figueres que no sé si esteu d'acord amb mi, dels dos Cristians, Gómez i Alfonso, que es va trobar amb un penal a favor quan realment l'Hospi va tenir, ja només començar, ocasions per obrir el marcador. Quan un equip, no, com vosaltres, que comença així de fort i que es veu de seguida que li surten un penal en contra, què li passa al cap al jugador? Que és mala sort? Que s'anima més per intentar remuntar? Aquí tenim la infracció. Bueno, fue una jugada puntual y en ese momento piensas que es circunstancial y que no va a cambiar la estrategia que teníamos para este partido y lo que teníamos pensado. Y así fue y mira, funcionó. La sort és que l'Hospi té un tros, un pedaç de porter, com és Adrià Aliaga, que no és el primer penal que atura, no? Si també un mateix diu, compte que tenim un porteràs i a veure què passa, no? Sí, yo estaba tranquilo porque la verdad que desde que estoy aquí ha parado más de la mitad de los penaltis, que es complicado en un portero y es un portero que aparte de la seguridad que nos da, pues los penaltis se le dan muy bien. Y bueno, tuvo la mala suerte de que le cayó otra vez al jugador si no hubiese parado otro y hubiese empezado el partido de otra manera. I aquí veiem ja el gol de l'empat, obra de Miquel Ripoll. Bona reacció, molt ràpida. Teníeu el cap en tot moment que no calia especular i, a més important, anímicament no us vau enfonsar, sinó que vau dir cap endavant, no? Sí, el equipo se mantuvo fuerte, como ya digo, con nuestra forma de jugar, sin cambiar nada, pese a la jugada puntual del penalti, y rápidamente dimos la vuelta al marcador. I amb aquest gol de Salinas, 1 o 2 minuts després, ja l'Hospi es posava per davant del Figueres. També jo li dono molt valor al fet de el més difícil s'havia fet, que era empatar el gol inicial del Figueres. Potser un altre equip diu, bueno, ja hem fet el més difícil, anem a continuar madurant, però és que no vau baixar de la 5ª marxa en tot moment. No, y fíjate que el año pasado en toda la liga regular no remontamos ni un partido y el primer partido que se nos han puesto por delante en liga, pues hemos conseguido remontarlo, que quiere, es un buen signo de que el equipo pues está con ganas y con ambición, como tú has dicho antes. Amb aquest resultat, a 2-1, s'arribava al descans i, mira, als pocs minuts de la represa, tu mateix, Cristian. Cristian Gómez feia el 3-1, que per segona setmana consecutiva, doncs, marcava 2 gols aquesta temporada en 2 partits. Sí, bueno, no és algo habitual que marque en 2 jornades seguides, però, i 2 goles de cabeza, no és nada habitual. Pero mira, pues las cosas van saliendo y nunca es tarde para mejorar cosas y muy contento con ello. I no em canso de comentar i dir, perquè al final és la sensació que vau deixant damunt del terreny de joc. T'ho pregunto a tu, Cristian Alfonso, 3-1 i encara més i més i més, perquè de fet també el 51, o sigui, 6 minuts després de començar la segona meitat, el quart, o sigui, això era un no parar.
bueno, la idea es esa, es no parar durante todo el partido y nuestra forma de jugar es siempre ir a marcar, siempre atacar, no bajar independientemente del resultado y yo creo que eso es la línea a seguir durante toda la temporada, no especular a pesar de ir ganando. Si hem de posar algun però, que no diguin les persones que ens estan veient que tot és flors i violes, que de moment ho pot semblar, és que l'equip ha encaixat 4 gols a les dues jornades. 2 a la primera, camp del Vilassar, i 2 dissabte. També és veritat que els 2 de dissabte són de penal. És ara mateix el vostre principal mal de cap, el que cal millorar i treballar més, o no ho veieu com un problema? Bueno, el primer partido sí que hubo algunas situaciones defensivas que podíamos mejorar, pero creo que el segundo partido el equipo estuvo bien plantado y bueno, al final es un penalti el primero, que es un chute de su campo, que bueno, al final llega el delantero por sorpresa de atrás, y el segundo pues es un penalti que bueno, que bastante este bastante discutible, porque creo que Ali la toca con toca el balón, pero bueno, ya te digo que en cuanto a centros laterales y peligro de ellos no sufrimos demasiado y es para estar contentos. Caldria saber si aquest tipus de penal hagués xiulat amb un marcador més... És especulació meva, no vostra, però a vegades dubto que aquest penal el pugui xiular un equip visitant amb un marcador més ajustat, però bé, el va xiular aquesta vegada, Adrià Lià, que no va poder fer res, i aquí, amb el minut 89, amb el 4-2, doncs, Diego, que assumava l'atac i el travesser. Us va sorprendre quan pujava cap a l'atac? Sí, define bien. Para ser central, pues define bien, pero bueno, tuvo la mala suerte que le pegó al larguero. Això també parla molt bé del vostre estat anímic, no? Sembla que ho estàveu passant bé, estàveu gaudint del futbol, que no sé si sempre, o la temporada passada, ho fèieu tant, però es veu un equip animat i amb ganes, perquè veure pujar, per exemple, un defensa com Diego no és gaire habitual. No, igual fue puntual la jugada, ¿no?, en una contra de un córner, pero sí que es cierto que estamos disfrutando. Que ya pasó durante la pretemporada, que las sensaciones que teníamos en el campo todos es de estar felices con el balón, de tener todo controlado y poder disfrutar. Y bueno, la idea es que siga así la liga. El otro día también se vio y eso hace pues también que la confianza suba y gente que se atreva a hacer cosas que igual no están acostumbrados a hacer. Ara el que fem és escoltar a l'entrenador del Centre d'Esports L'Hospitalet, Jonathan Risueño, que realment va aparèixer a la sala de premsa doncs molt content i satisfet. Positivo, porque se han dado muchos condicionantes que yo creo que seguimos creando. Condicionantes como la capacidad de reacción ante un golpe inesperado. Yo he visto este equipo durante los últimos 2 años, cada vez que pasaba cualquier cosa que se le ponía en contra o cualquier imprevisto, bajar los brazos y caer. Un balón largo desde el centro del campo, que no es ni una jugada, se convierte en un penalti en contra. Y para más inri, lo para tu portero y encima te lo meten. Pues son no un golpe, sino son 3 golpes en 2 minutos, ¿no? Entonces, a partir de ahí, lo que yo veo es un equipo que ha tardado 20 minutos en remontar el partido y ponerse 2-1, pero que podría haber tardado 10 minutos en vez de 20. 5 jugadores sub-23 en el 11 titular del Hospitalet. Habría que tirar de hemeroteca para ver cuándo el Hospitalet jugó con 5 sub-23 en un 11 inicial. Yo no lo recuerdo. Eso nos hace muy, muy felices, ver la gente joven cómo responde y sobre todo ver el espíritu del equipo de cómo entrena cada semana, de cómo tiene una idea de juego clara. Y creo que la gente que ha venido hoy al campo del Hospitalet ha disfrutado con su equipo y eso es lo más importante. No ha visto un partido aburrido, no ha visto un partido previsible, lo que ha visto es un partido que yo estoy seguro que cuando hayan ido a cenar a su casa se han ido contentos con el partido que han visto, han disfrutado. Bé, un míster que parla meravelles del seu equip, dels seus jugadors. Se'l veu que està molt satisfet amb el vostre treball, però no només en els partits, sinó també parla molt bé de vosaltres al llarg de la setmana, de com entreneu. No sé si ara és qüestió de mantenir aquest nivell i no per haver començat la Lliga bé en resultats i en joc, ara l'equip s'ho cregui massa també, no?
No, si al final no hemos hecho nada. Al final nuestro objetivo es ganar cada partido y vamos a tener la ambición de ganar cada partido. Y así yo creo que si seguimos en esta línea podremos conseguir el objetivo. Creo que estos dos años pasados pues hemos pensado desde el principio en el ascenso y nos hemos obcecado en eso, pero creo que hay que ir partido a partido porque creo que el equipo está con ganas y si seguimos con esta ilusión diaria, pues creo que podremos conseguir el objetivo y será más fácil llegar a él. També comentava Cristian Alfonso el fet de que havien jugat molts jugadors joves, destacant Eudald, Ton Ripoll, Martí Soler, Genar, Dani Reina. Vosaltres dos que veniu del filial, suposo que imagineu en aquests jugadors joves tenir aquesta oportunitat és magnífica, no? Poder jugar amb aquesta edat ja a tercera divisió. Sí, és la que tuvimos nosotros en su día, ¿no? Yo creo que equipos de la entidad del Hospitalet tienen que tirar también de jugadores jóvenes, de crear jugadores que igual luego tengan que ir más para arriba en otros equipos, pero que aquí es donde se tienen que ganar el ir hacia arriba. Eso lo que hace es que haya mucha ilusión, mucha gente con hambre de ganarse un puesto aquí en el mundo del fútbol y al final el equipo se beneficia de todo eso. Se ven los entrenos, como decimos, y los partidos. Hay que seguir así porque estamos al principio, no hemos hecho nada, ¿no? Pero el camino es este. Un Jonathan Risueño, un míster que parla molt bé de vosaltres en aquest inici de competició, però també aquesta setmana, que hi ha jornada entre setmana, el dimecres, al camp de Cerdanyola, diumenge a l'estadi visita els Sants, li preguntàvem també en roda de premsa doncs, si és partidari de fer moltes rotacions o no, i ara escoltem el que va dir perquè se'l veu amb un to molt exigent. Escoltem a Jonathan Risueño. Cada partido van a jugar los jugadores que mejor estén. Yo hoy se lo decía a los jugadores, esto es como cuando vas a la universidad, el partido es el 70%, es el examen, pero el 30% es la asistencia a clase y asistiendo positivamente. Entonces, esto que es un dicho que normalmente no es real, es efímero, de que hay que entrenar bien para luego jugar y luego juegan siempre los mismos, aquí no va a ser así este año. Aquí el jugador que entrena bien, tenemos la suerte de tener mucha competencia durante la semana, o tengo la suerte de tener mucha competencia durante la semana, de que hayan jugadores doblados por posiciones, y jugador que esté mejor y haya entrenado mejor durante la semana, jugador que jugará el domingo, se llame como se llame y sea quien sea. Y así ha sido hoy y así será siempre, mientras yo esté aquí. Sembla que sigui com un toc d'alerta, perquè al final l'afició, l'entorn, sí que pot creure aquest discurs de que jugaran els millors, però sí que és veritat que mentalment sempre tens uns quants jugadors, com podeu ser vosaltres, que diu aquests són de l'11 titular. Això és bo pel jugador, aquesta pressió anímica que us posa Jonathan Risueño? Sí, és una exigència diària para todos, el jugar titular y ver que durante la semana no entrenas bien y que a lo mejor el domingo siguiente estás fuera del 11, pues es una exigencia para ti y hace creer la competencia, o sea, crecer la competencia entre nosotros, pero al final es algo positivo para el grupo porque si crece la competencia, al final el domingo el beneficiado es el equipo, porque jugará los que mejor estén y yo creo que el míster no es una persona de decir cosas así por decir, sino que si lo dice es porque lo piensa cumplir y bueno, eso habla bien de él. I a més, Cristian Alfonso, que hi ha al davant, per exemple, a la zona d'atac, moltíssima competència aquest any. Tenim a Salinas, tenim a Felipe Sanchón, tenim els dos Ripolls, a Miquel i Ton, tenim a Bruno. Ho tens complicat també, eh? T'has d'esforçar molt. Sí, però no hi ha ningún problema. Yo estoy de acuerdo con lo que dice el míster. Además que el hecho de que cada semana juegue los que mejor están o más preparados no quiere decir que siempre jueguen los mismos. Igual para un partido están mejor unos y otros para otro. Sin necesidad de que tú hayas entrenado mal ni jugado mal el partido anterior. Simplemente que pueden haber rotaciones porque todo el mundo está bien. Y eso pues lo que dice Gómez. Ayudará al beneficio del equipo y ya está. Todos alerta y el que quiera jugar que se lo gane. Y beneficiando al equipo todos. Imagino també que el partit d'aquest dissabte passat contra el Figueres va ser especial per vosaltres. Teniu unes imatges que de seguida veurem. I és que abans del començament del partit, doncs el club us va lliurar una samarreta amb el número 150 darrere, que són exactes els partits amb els que heu defensat la samarreta riberenca. Imagino també
molt d'orgull de defensar aquesta samarreta tantes temporades que no sé com deu estar el rànquing de jugadors que més partits han disputat amb la samarreta riberenca, però heu d'estar molt, molt amunt. Sí, es un orgullo, la verdad, porque si me hubiesen dicho cuando llegué con 11 años al club que hubiese jugado tantos partidos con el primer equipo y que podría estar ahí, pues no me lo hubiera creído y la verdad que es un orgullo pues al trabajo bien hecho, ¿no? Desde que eres pequeño, porque siempre quieres pues llegar lo más arriba posible y quieres jugar aquí en el primer equipo cuando estás en el fútbol base, pero nunca te imaginas que puedes llegar a tantos partidos y por suerte pues creo que me quedan bastantes aún como para seguir creciendo en el ranking. Hi ha una pregunta clàssica a principi de temporada que sempre es fa, que és parlar dels objectius. El club darrerament sí que ha parlat molt clar les últimes temporades dient que l'objectiu era l'ascens a segona divisió B. Tampoc sé si ha passat massa sobre els jugadors aquesta pressió i no sé com us plantegeu aquesta, perquè realment l'entorn vol l'ascens, vol recuperar la categoria on realment ha d'estar, la directiva també apreta. Com s'ho pren el jugador? Bueno, que evidentemente tú te marcas unos objetivos, ¿no? Como plantilla y luego individuales. Yo siempre soy partidario del partido a partido, que es lo que ha dicho antes Gómez y lo que creo que funciona. Si tú ganas cada partido, está claro que el objetivo luego lo alcanzarás. Y además creo que hay un objetivo anterior, que es la liga, que es antes del playoff, y quedar primeros te beneficia mucho para el playoff, con lo cual, yendo partido a partido, el objetivo tiene que ser ganar la liga para mí. Cristian Alfonso parla de la Lliga, també tenim la Copa del Rei, enguany. No sé com us la preneu, perquè també, fixant-nos, l'any passat, per exemple, el Sant Andreu va pagar car la bona Copa del Rei que va disputar. Cristian Gómez, tu com a capità, com a experiència, com creus que s'ha d'afrontar aquesta competició? Bueno, yo creo que tenemos plantilla como para afrontarla y también tenemos la Copa Cataluña, que hemos llegado a cuartos de final, que es una competición que nos motiva para ganar, que nunca se ha ganado en el club y estamos cerca. Creo que vamos a salir, lo que te he dicho, cada partido, sea contra quien sea, en competición que sea, a ganarlo y a partir de ahí, pues creo lo que te digo, tenemos plantilla suficiente como para afrontarlo y bueno, siempre hace ilusión pues jugar contra equipos de primera o segunda si nos toca. Pero ya te digo que prefiero ganar la Liga y ascender que llegar lejos en Copa del Rey, la verdad, porque al final lo que te da la vida es jugar en segunda vez el año que viene y no llegar hasta octavos o 16avos de final de Copa del Rey, que al final, sí, la gente le hace ilusión, pero tampoco ganas nada, o sea que al final pues prefiero centrarme en lo verdaderamente importante, que es la Liga y ascender. Tu dius així, quan arribi el sorteig, què preferiríeu? Crec que és un equip de segona divisió, el que ha de tocar, si no estic malament informat, és una cosa que us dona igual o hi ha alguna preferència? Bueno, yo no sé muy bien cómo funciona este año, creo que también entra alguno de primera en esa eliminatoria, no sé muy bien cómo funciona, pero bueno, ya puestos, pues preferimos un equipo de primera porque jugaríamos en casa y bueno, seguro que a la afición nuestra pues les hace ilusión menos competir contra un equipo de primera y que seguro que si viene cualquier equipo aquí, estoy segurísimo que le vamos a competir y que podremos hacer un partido para ganar, o sea, estoy segurísimo, o sea, que toque el que toque, vamos a competir y por qué no pasar y soñar con llegar un poco más lejos. Ho faig l'última ja per acabar, no està molt relacionat amb l'Hospi, és el fet del Reus Deportiu. Hi ha hagut notícia trista pel món del futbol i és que el Reus al final no ha pogut eixugar el deute que tenia i per tant aquest equip no s'ha pogut inscriure. Vosaltres com a futbolistes, com a professionals del futbol, és una llàstima, no?, que s'hagi de jugar per una banda amb els sentiments d'una tota una afició, amb la del Reus, i també els futbolistes que poguessin estar involucrats en aquest nou projecte. Quan veieu aquestes situacions com a futbolistes, no sé què és el que penseu. Bueno, pues lo que tú has dicho, que es una lástima, por todas las partes, porque al final perjudicados son todos, tanto la afición como los nuevos futbolistas, como los anteriores futbolistas, como el club en general por la imagen. Estamos acostumbrados, lamentablemente, a que esto pase en el mundo del fútbol en los últimos años, como también en otros campos profesionales, y bueno, hay que lidiar con eso y rezar porque no nos pase nunca a nosotros, claro.
Perfecte, doncs Cristian Alfonso i Cristian Gómez, jugadors del Centre d'Esport L'Hospitalet, agrair-vos la vostra presència aquí, als mitjans de comunicació de l'Hospitalet, i molta sort i molta força pel que queda de temporada. Moltes gràcies. Per cert, abans de tancar la carpeta del Centre d'Esports L'Hospitalet, hem de comentar alguns fets importants relacionats amb l'entitat. I és que divendres passat es va celebrar a les instal·lacions de l'estadi municipal una assemblea general de socis i sòcies, on es va aprovar, per una àmplia majoria, el tancament econòmic de l'exercici 2018-2019. Tot seguit, va tenir lloc una assemblea extraordinària amb un únic punt del dia, l'aprovació d'eleccions a la presidència, que finalment van quedar fixades pel proper 8 d'octubre. D'aquesta manera, l'actual president del club, Santi Ballester, compleix la seva promesa de convocar eleccions si l'equip no guanyava la Lliga la temporada passada. Així doncs, recordem, comicis a Can Ospi el proper dimarts 8 d'octubre. Ara passem a parlar de futbol territorial, després que aquest darrer cap de setmana hagin donat el tret de sortida a les competicions masculines a la segona i tercera catalana. A la segona catalana, el nou projecte de la Unificació en Belvitge, que ara dirigeix David Carnassa Chirí i Jacobo Rivera, va començar de la millor manera, guanyant el camp de l'Atlètic Júnior, equip que, precisament, entrena aquest any Alberto Morales, el darrer inquilí de la banqueta de la Uni. Cal destacar que els de Belvitge han fet una gran renovació de la plantilla, amb nous jugadors que destaquen per la seva joventut. I, de moment, el que dèiem, primera victòria amb gols de Ramsey i Joel. De la seva banda, el Can Buixeres va debutar dissabte a la segona catalana, rebent el Fontsanta Fatjó. L'equip d'Alberto López no va poder començar amb bon peu la nova aventura, però tot i així es va mostrar com un conjunt molt combatiu. A la tercera catalana, enorme estrena del Gornal, golejada per 6-1 contra el Vallvidrera i liderat el grup 10. Els de Miqui Rodríguez van ser molt superiors al seu rival gràcies a un gran joc col·lectiu. Van marcar Galindo, Ricky, per partida doble, Naranjo, Luigi i Juan Vilchez. Al grup 11 de la tercera catalana, el Santa Eulàlia va tirar d'ofici per superar a domicili el Mercat Nou Magòria. Albert va obrir el marcador pel Santa Eulàlia. Els locals van empatar el duel a manca d'un quart d'hora, però dos minuts després, Quesada va fer el definitiu 1-2. El duel entre el Pubilla Casas i de Javi Santi Esteban i el Sant Andreu Atlètic es disputarà aquest dijous a les 7 de la tarda. Recordem que el Pubilla ve a jugar després de perdre la categoria l'any passat a la segona catalana. D'altra banda, l'enfrontament entre l'Esportiu Joventut Campí i el Trinitat es va haver de suspendre a causa de la pluja. I per acabar, a la segona jornada de la Divisió Nacional Juvenil, la Unificació en Belvitge es va veure superada per l'Espanyol B per 0-2. A la primera jornada, l'equip de Cristian Donaire va aconseguir sumar un punt en la seva visita al camp del Mercantil. I el que us explicàvem fa, uns instants, només 8 minuts. Això és el que va durar el partit entre el Campí i el Trinitat a causa de la intensa pluja. Després d'un preciós diumenge assolellat, el cel es posava en contra pel futbol i només 15 minuts abans de l'inici del partit descarregava un aiguat que deixava impracticable el camp del Gornal. I tot i que el partit es va començar a jugar, l'àrbitre veia ràpidament que els tolls d'aigua que s'acumulaven al camp feien impossible la circulació de la pilota i posaven en perill la integritat física dels jugadors. I per això el partit es suspenia, com dèiem, només 8 minuts després del seu inici. De moment, no hi ha data per disputar aquest partit posposat. Desde el partido ha empezado a llover muchísimo y hemos intentado empezar, pero no rodaba el balón. Ya hemos decidido con el árbitro aplazarlo. I ara deixem la carpeta del futbol. De seguida ens posem al món del bàsquet, però abans fem una pausa molt curteta per a la publicitat i de seguida tornem amb vosaltres. Fins ara! We'll be right back.
Moment ara per parlar de bàsquet. Ens centrem en el Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet, que es troba immers en plena pretemporada, abans d'arrencar el proper dia 21 la Lliga Le Plata, un debut que serà a casa, al poliesportiu municipal del centre, davant del Villarrobledo. El mateix rival amb el que es va iniciar la passada temporada la competició i que, malauradament, va perdre aquell enfrontament de manera agònica a la pròrroga. Així doncs, esperem que aquest any comencin de millor manera les coses pel conjunt riberenc. De moment, les sensacions són força bones. La passada setmana, l'OSPI va començar la disputa de la Lliga Catalana LEP superant la Força Lleida per un punt de diferència. La llàstima va ser que ahir diumenge, a la segona jornada d'aquesta Lliga Catalana, l'equip va perdre la pista del bàsquet Girona per 6 punts de diferència, 79-73. L'OSPI va anar pràcticament sempre a remolc dels gironins, que van saber aprofitar molt bé el factor pista a favor. Tot i que a l'inici del darrer període les coses estaven molt igualades, el conjunt de José Manuel Olla va encaixar un parcial de 20-14, que va acabar sent definitiu. La imatge va ser prou bona en general, destacant els 16 punts del base Joan Creus. Per saber si el CB acabarà jugant la final a 4 d'aquesta Lliga Catalana, caldrà esperar saber el resultat de l'última jornada, la que enfrontarà el Força Lleida, equip de l'Eport, davant del bàsquet Girona. Un triomf d'aquests últims classificaria directament al Club Bàsquet L'Hospitalet. De fet, els riberencs estan vivint aquests dies unes setmanes intenses, de molta càrrega física. L'objectiu és arribar en plena forma a l'inici de la Lliga Le Plata, com dèiem, el 21 de setembre. El cert és que la pretemporada està deixant sensacions molt bones. Els jugadors estan treballant de valent, demostrant unes ganes enormes de voler fer coses importants aquest any. Respecte a la temporada passada, continuen els bases Joan Creus, Xavi Guia, l'escorta i capità Edgar San Epifanio, els alers Nil Baqués i Ivan Garcia, l'ala pivot Albert Homs i el pivot Muhammadu Diop. Per completar la plantilla s'han incorporat, procedent del filial, els alers Isaac Mayo i Adrià Codinax. I s'han fitxat els escortes Gran Lozoya i Javier Balastegui, aquest últim que torna al club on es va formar. També ha arribat l'aler Tevin Woods i el pivot Leston Gordon. Unes incorporacions que s'han adaptat molt bé dins del vestidor. Escoltem les valoracions del tècnic José Manuel Olla i també d'alguns jugadors parlant d'aquest nou curs. Ganas de empezar ya, pero eso creo que lo tenemos todo. Tenemos ganas de empezar, que estamos trabajando tan duro para empezar bien y hacerlo bien, pero todavía queda muchísimo. Entonces quedan muchas sesiones de entrenamiento, muchas cosas que mejorar, cosas que aprender. O sea que sí, muchas ganas, pero también mucha responsabilidad, porque esto que nos queda es importantísimo para ver cómo empezamos y qué clase de equipo vamos a ser. Yo, el objetivo que tenemos a partir de ahora, a partir del día que empezamos los primeros entrenamientos, era meternos en el grupo de arriba. Eso es el objetivo principal. Insisto en que creo que hemos hecho equipo para meternos en el grupo de arriba. No sin problemas, porque el resto de los equipos se ha mejorado muchísimo, pero con el tal y como estamos trabajando y con el equipo que hemos hecho, el objetivo debe ser meternos en el grupo de arriba. Els companys de l'equip són impressionants. M'han donat una molt bona benvinguda i m'esperava rebre-hi tant d'afecte tan ràpid. Estic molt content de ser-hi aquí, de tenir-los com a companys i ja estic impacient perquè comenci la temporada. I'm looking forward to the season. De cara a esta temporada, pues seguir en la misma línia, seguir en una dinàmica de ser capaces de hacernos fuerte en casa y realmente creo que el equipo no tiene nada dentro de sí de que sea difícil ganar aquí, todo lo contrario. Siempre que hemos entrado en pista siempre nos hemos sentido cómodos, lo que pasa que la temporada pasada pues no se dieron los resultados por X razones y esta temporada pues simplemente es una temporada nueva que afrontamos con la ilusión de que vamos a ganar todos los partidos. En clau encara del Club Bàsquet L'Hospitalet, cal esmentar també que aquest estiu s'ha signat un acord de col·laboració amb el Bàsquet Centre Catòlic, per tal que aquests últims disputin la Copa Catalunya. La idea és fer seguiment als jugadors del Club Bàsquet L'Hospitalet que acaben la seva etapa júnior. D'aquesta manera, el Catòlic disposa de jugadors de nivell, que té en plantilla des de fa temps, reforçats amb jugadors joves del Club Bàsquet L'Hospitalet, que es pot ajudar a donar el salt al primer equip de l'Ep Plata,
Un acord que des del Catòlic titgen de molt profitós. Amb il·lusió i una gran motivació. D'aquesta manera es prepara el primer equip del bàsquet Centre Catòlic la seva participació a la Copa Catalunya. De fet, assumeix sense por el gran repte de disputar una categoria de molt nivell. L'acord de col·laboració que es va signar el passat mes de juny amb el CB L'Hospitalet permetrà al Centre Catòlic disposar de jugadors de qualitat que han finalitzat la seva etapa júnior a l'espera de donar el salt a l'Alep Plata. Uns jugadors joves de qualitat que se sumaran al gruix de la plantilla que va defensar la samarreta verda la temporada passada. Bueno, realment és un doble objectiu. ¿Vale? El primer objectiu és formar, continuar formant els xavals joves de l'Hospi i els xavals joves nostres, ¿vale? dels jugadors que van pujant dels nostres equips de baix. ¿Vale? I després una categoria exigent. Realment l'objectiu de Copa és mantenir la categoria. Intentar que aquest projecte juntament amb l'Hospi, no? Sigui quan més anys millor. La idea és no repetir els errors de la temporada passada a la primera catalana, quan per manca d'experiència a l'inici de la Lliga es va fer complicat. Es notava que acabaven de pujar, van acabar la primera volta amb un balanç negatiu, no? I en canvi la segona volta van començar molt bé, vam començar a guanyar, vam començar a creure en nosaltres i vam acabar molt bé. A banda d'aquesta confiança que van agafar en la plantilla, Raül Rubio apunta a d'altres factors que també poden ajudar aquesta nova temporada a treure bons resultats. És com tot, quan tens menys jugadors, evidentment, costa més el dia a dia dels entrenaments, però els rols es reparteixen millor, tothom t'assumeix més el seu rol i això fa que guanyis partits. La Copa Catalunya, on també competeix la S, donarà el tret de sortida l'últim cap de setmana de setembre. I encara parlant del bàsquet Centre Catòlic, aquest cap de setmana ha tingut lloc el torneig de pretemporada a les categories infantil i mini, que organitza el propi club, una competició que enguany arribava a la seva cinquena edició i que ha comptat amb la participació de més de 150 nens i nenes. Agafar rodatge després de les vacances, aprendre d'altres jugadors i, sobretot, gaudir del bàsquet. És el que ofereix el torneig mini i infantil que organitza el Centre Catòlic, una competició que ha acollit 160 infants d'entre 10 i 13 anys. El torneig, que ha comptat en 7 clubs diferents provinents d'arreu de Catalunya, és un al·licient pels nens i nenes que tenen l'oportunitat de competir contra equips amb què no es creuaran durant la temporada. Sempre intentem que siguin partits contra equips de fora de lo que seria Barcelona, perquè per les competicions que juguem nosaltres són competicions locals, i normalment no tenim aquesta possibilitat de fer partits contra aquestes altres entitats, perquè ells puguin conèixer gent, conèixer altres equips i poder tindre una amistat. Jo porto molts anys amb el tema del bàsquet i sempre he pensat que el més important de les edats de formació és agafar experiències. Pues perquè també ens agrada molt el bàsquet i llavors juguem amb això, sí. I també coneixem a més gent i podem fer més amics. Ens agrada competir contra gent que no coneixem. Els nens i nenes participants han pogut gaudir d'aquesta festa del bàsquet durant tot el cap de setmana. Dissabte es van disputar les lligues prèvies i diumenge van tenir lloc les finals, amb un total de 32 partits. Una competició molt especial per tothom, però sobretot pels jugadors i jugadores del Catòlic, que com a club anfitrió han pogut sentir l'escalf de jugar a casa. I és molt emocionant per la, no sé, per tot el públic que hi ha. I pues que sabem qui és cada persona del públic i ens miren i tota l'estona ens diuen va, vinga, que vosaltres podeu. El torneig ha tingut encara més sabor hospitalenc amb les victòries del Centre Catòlic en la categoria infantil femení i del CB L'Hospitalet en mini masculí. Ha anat bé i estem molt contents d'haver ganat. Hi havia equips bons com el Catòlic, el Mataró i ha sigut difícil guanyar sobretot la final. La cinquena edició del torneig de pretemporada del Centre Catòlic ha demostrat un any més l'aposta del club pel bàsquet formatiu i el futur prometedor que l'esport de la cistella té a casa nostra. Arrenquem el bloc del món poliesportiu parlant de futbol sala. Dissabte es va celebrar el torneig Ciutat de l'Hospitalet i més concretament la 10a edició femenina i la 26a edició masculina.
Com és habitual, un torneig que es fa coincidir amb la festa major del barri de Bellvitge i que serveix per mesurar l'estat dels dos equips en aquest moment de la pretemporada. Una de les novetats d'enguany ha estat l'estrena de la nova pista de parquet que s'ha instal·lat aquest estiu al poliesportiu municipal Sergio Manzano. Cap gest millor que el d'aixecar un trofeu per començar amb bon peu la temporada. El sènior del futbol sala femení de l'Associació Esportiva Bellsport va guanyar el seu trofeu domèstic, la 20a edició del torneig de futbol sala Ciutat de l'Hospitalet, davant un castellgalí que no ho va posar fàcil i amb el que només va servir un recepte. Luchar hasta el final. Yo creo que seguir adelante en todas las ocasiones que hemos tenido y jugárnosla siempre. Les de Bellvitge tornen a segona divisió després de la seva estada primera i l'objectiu és ara recuperar la categoria. Per això s'ha fitxat un nou entrenador que valorava molt positivament la victòria al torneig. Empezar siempre ganando el primer partido es motivador, ¿no? Entonces pues supongo que se ganen los máximos posibles. L'objectiu d'aquest torneig, a més d'inaugurar la temporada, és fomentar el futbol sala femení. Les dones del futbol 11 estan fent una gran labor i aquest 2019 han sortit finalment de l'ombra on havien estat massa temps injustament amagades. Ara sembla que, a poc, el futbol sala va pel mateix camí. Una mica menys, però mica en mica ja... Abans costava més agafar noies per fer un equip i ara cada any ens costa una mica menys. De fet, ja portem aquest any, tenim 5 equips de noies per jugar a futbol sala. Res millor que els trofejos per seguir creixent i per donar la benvinguda a una temporada de la que s'esperen moltes alegries. Pel que fa al masculí, una de les principals novetats que presenta aquest any és el canvi de peces a la banqueta. Recordem que Sergio Alemanya ja no és l'entrenador i el club ha incorporat per substituir-lo a Antonio Mesa, també conegut com a Chacho, un míster que acumula una dilatada experiència tant de jugador quan va defensar les samarretes de l'Indústries García, el Martorell o el Barça, i també com a entrenador al CCR Castelldefels, la selecció catalana Sots-19, o també l'Indústries García, on va dirigir el juvenil, el filial, i va arribar a ser segon entrenador del primer equip. El nou míster porta 3 setmanes dirigint el Bellesport. Per exemple, dissabte, en aquest primer partit amistós a casa, van superar el Natació Sabadell per 4-3. D'aquesta manera va provocar que els dos trofeus, tant el femení com el masculí, es quedessin a casa, al barri de Bellvitge. La imatge del Bellesport va ser força bona, no només per la victòria, sinó perquè mica en mica van assimilant els nous conceptes que vol introduir el nou míster Antonio Mesa. Hem de recordar que serà el proper dissabte, quan arrenqui la competició a la segona divisió B de futbol sala, enguany amb l'aspiració de quedar entre els 4 primers, perquè aquest any els 4 primers disputaran una final a 4 per decidir l'equip que juga les eliminatòries d'ascens. I precisament aquest dissabte proper, que comença la Lliga, també el rival serà el mateix que el trofeu Ciutat de l'Hospitalet, serà el Natació Sabadell. Ja veurem si l'equip respon de la mateixa manera, l'equip que, com dèiem, entrena Antonio Mesa Chacho, que té la missió de fer créixer a l'equip i tornar a ser un conjunt referent. Assegura, de fet, Chacho, que la directiva no li ha marcat cap objectiu en concret i sí començar a construir un equip que intenti l'ascens a segona divisió. El Chacho té molt clar com ha de jugar el Bellesport per tornar a ser equip de segona divisió de futbol sala espanyol. L'equip està format per 9 jugadors que ja hi era la temporada passada, més 5 incorporacions noves. Tot plegat fa que el Bellesport tingui una de les millors plantilles de la Lliga. El debut a la segona divisió B, com dèiem, el proper 14 de setembre a casa contra el Natació Sabadell. I ara escoltem les primeres declaracions d'Antonio Mesa El Chacho en aquest mitjà, en mitjans de comunicació de l'Hospitalet. Sí, llevamos 2 semanas de trabajo ya de pretemporada con mucha carga física y bueno, hemos hecho un par de partidos de entrenamiento en los que las sensaciones han sido muy buenas. Veo que el grupo está trabajando muy bien, tiene muy buena actitud, muy buena intensidad en el juego y bueno, ahora es todo perfecto, todos están al 100%. He visto que hay cosas muy buenas en el equipo que se van a poder aprovechar, pero sí que es verdad que necesitaremos un proceso de adaptación y supongo que iremos mejorando conforme vaya pasando
la temporada. No te sé decir si estaremos bien al final, a mediados, o quizá desde el principio los chavales asimilen muy bien todos los conceptos que estoy intentando introducir y desde el principio veamos un buen Vélez. De lo que sí que te puedo decir es que el Vélez de este año va a salir a los partidos a morder, va a salir a buscar la victoria e intentar ganar a todos los rivales. Los que conocemos a Vélez de hace tantos años y hemos estado jugando en la goma, sabíamos que le faltaba algo, ¿no? Y por fin se ha podido solucionar. La pista está increíble, no resbala, o sea, está perfecta y no hay ninguna excusa. Los chavales están deseando ya poder jugar aquí y que todo salga bien. I torna ara per parlar de futbol americà, i és que els pioners de l'Hospitalet estan d'enhorabona. El conjunt de Bar Yacarino està preparat per retornar aquest any a la LNFA, la màxima categoria a nivell espanyol. A més, s'ho faran amb una àmplia presència de jugadors formats al propi club. Els pioners de l'Hospitalet tornen a l'elit espanyola de futbol americà. Després d'haver disputat la Lliga Catalana a la darrera temporada, l'equip competirà de nou a la LNFA. Amb una plantilla molt jove, la gran majoria formats a la Pedrera, l'equip confia en signar un bon paper. Vamos a salir a competir, a hacer el equipo mejor. Y si eso nos da para mantenernos, pues será para mantenernos. Pero si nos da para ser campeones, en ningún momento vamos a renunciar a no llegar a ese sitio, por supuesto. Somos ambiciosos y competitivos al máximo, como siempre. Pioners de l'Hospitalet sempre sale al campo a ganar, sempre. La idea de la directiva és molt clara. Apostar de manera decidida per la base, que al cap i a la fi és el gran valor de l'entitat. Tot i així, per suplir la manca d'experiència i veterania, els pioners treballen en la incorporació de nous jugadors. Y trataremos de traer dos o tres buenos fichajes para hacer muy competitivo, para volver de verdad, no para volver a pasearnos por la Liga. Vamos a tratar de ganar cada partido, como siempre. L'equip júnior dels pioners porta 2 anys guanyant el campionat espanyol, una bona prova que el club dedica molts esforços al planter. Por supuesto que de pioners la verdadera la razón de ser son los equipos que las categorías inferiores, pero entiendo que de cualquier club debería de ser así, porque al final el futuro del club nace de la base, y nace de ahí, nace de los niños, nace de esos niños que empiezan a entrenar, que toman el primer contacto con el deporte y acaban jugando en el equipo senior. Ver esa evolución es lo que te hace sentir que tienes un club, que tienes un club. Així doncs, aquest any tornarem a veure els pioners a la Lliga Nacional de Futbol Americà, una competició que ha guanyat fins a 6 vegades. I per acabar, us volem parlar de l'hospitalenc i president del gimnàs Piràmide, Francisco García, que ha quedat recentment en segona posició al Mundial Màster d'Halterofília, que s'ha celebrat a Canadà. Una medalla de gran valor, ja que es va haver de retirar de la competició el 2016 a causa d'una greu lesió. Després de guanyar aquest estiu la medalla de plata al Mundial Màster d'Halterofília, l'hospitalenc i president del gimnàs Piràmide, Francisco García, ja es prepara per a la Copa d'Espanya Màster, que tindrà lloc el mes de novembre. Ho fa ple de moral i confiança, i és que el darrer èxit assolit a Canadà suposa la plena recuperació de la greu lesió que va patir el 2016. De fet, Francisco García no esperava arribar tan lluny al Mundial. Pues fui al Mundial simplemente con la esperanza de poder ir, clasificarme, tener nivel para estar allí. Y una vez estaba allí, pues pensaba, pues quizá podría estar entre los 5 primeros. Y conforme iba a la competición, pues luché por el tercero y acabé segundo, con la verdad una satisfacción enorme. La propera fita serà la Copa d'Espanya, una competició on es planteja nous reptes que el motiven molt. La estratègia que podria crear interessante seria quizá competir en la categoria superior de peso y si pudiera establecer nuevos récords de España, pues estaría muy bien. Quizá sería una buena forma de plantear esta competición. L'any vinent hi ha 2 grans cites que Francisco García té marcades en vermell al calendari: l'Europeu d'Holanda i el Mundial d'Alemanya. Si todo va bien, si me puedo seguir recuperando y estoy en la forma adecuada, sí que me gustaría participar. Y independientemente de la clasificación, realmente, como decía antes, lo que más me importa es poder recuperarme bien del todo
y disfrutar de este deporte, que es una pasada. L'actual sotscampió mundial màster assegura tenir força física i mental per seguir competint molts anys més. El entrenamiento diario y el intentar superar retos en cada entrenamiento de alguna forma, ya sea a nivel técnico, a nivel físico, pues eso supone un día a día en el que los logros que puedas conseguir te van reforzando y bueno, te dan un poco de firmeza y forjan tu carácter para en las competiciones. En el palmarès de Francisco García destaquen 4 medalles en mundials màster, un or, 2 plates i un bronze, i 2 medalles d'or més guanyades en europeus. Nosaltres posem el punt i final al primer programa d'aquesta nova temporada. No cal dir que el proper dilluns tornarem a la mateixa hora per oferir-vos tota la informació esportiva del cap de setmana. Si voleu tornar a mirar l'LK en joc, ho podeu fer entrant a la web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet, al lhdigital.cat. Recordeu que també ens podeu seguir a través dels nostres perfils de Twitter i Facebook. Us esperem el proper dilluns, no hi falteu. I que tingueu una molt bona setmana.